en nom de la directora del CEFE, la senyora Viviana Segura, us dono la benvinguda a aquesta setena jornada d'educadors socials de centres penitenciaris. Si busques resultats diferents, no facis sempre el mateix, és el subtítol que té la vostra jornada. El CEFE, des de fa una dècada, va apostar decididament per introduir en les seves línies de treball la gestió del coneixement. Per connectar el que dieu vosaltres, si busca resultat diferent, no faci sempre el mateix. No és avui hora de parlar sobre el que està passant a la formació i a l'aprenentatge, de quina manera estem aprenent de forma diferent ara i que avui el la preponderància i, el, i la importància de l'aprenentatge està en les persones i si no pas en la institució. Però fa una dècada ja començaven a donar voltes i alguna cosa havien de canviar. I van apostar, van a, en aquella època van ser pioners, sobre una nova línia d'activitat de, de, de formació, formació-acció, que apostava per una cosa, que era el coneixement de les persones. Nosaltres sabem que avui estem més formats que mai, tots tenim la nostra formació inicial i, per la raó, de supervivència ens hem, hem tingut que continuar formant i formant i formant, la qual cosa tenint un bagatge de formació i de coneixement impressionant. L'aposta era aquesta. Si molta de les necessitats que té l'organització poden ser resoltes per el que saps la gent, per el que coneixement que té la gent, per què no posar en marxa escenaris, a vegades amb més precisió, més encertats, a vegades posar en marxa arquitectures de participació, per fer servir aquest terme, aquesta paraula, per tal que la gent que té el coneixement pugui donar les seves respostes, les seves eh, la, la seva impronta, la, la seva manera de, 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 del que podria ser, com podria millorar l'organització. I la prova està en que avui, comentava la Susana divendres passat, és la setena jornada, set jornades en una resposta sempre eh, molt bona, set anys o vuit eh, fent eh, el que anomenem nosaltres productes de coneixement, que són respostes, que van eh, abocades o van eh, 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 dirigides a resoldre problemes que té l'organització. Jo me'n recordo, sempre en parlo, quan explico el tema de les comunitats de pràctiques del Departament de Justícia, pues n'hi ha un exemple que és... eh, eh que s'ha de posar sempre, i és el programa de seguretat vial. Me'n recordo que hi havia un problema en l'organització que no havia estat detectat perquè moltes vegades l'acceleració dels aconteixements ja no fa no, no serveix aquella història del management, de planificar la detecció, la planificació, la programació. Quan estem en el punt de planificar, el problema ja ha passat o s'ha reconvertit en un altre problema en qual necessitem un cert nivell d'acceleració també en les respostes. Què vol dir? Per posar un exemple, en el tema de seguretat vial el problema hi era, n'hi havia molts interns que estaven. Lo recordo com una mena ja de, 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 de tema que que ha estat els elements que, en el que s'han consolidat aquesta via, no només per aquesta institució, sinó per la resta. Seguretat vial, problema que havia vingut i no sabíem ben bé quina resposta donar, educadors socials que teniu la necessitat de pronunciar-vos i de manegar i de gestionar tot aquest volum de persones que tenen aquest problema, y no tenien el programa. En aquella època ni el Vicente Garrido ni Santiago Redondo havien fet programa perquè era un tema que no es suposava que la normativa penal canviés tan ràpidament nos había agafat sense eines. Entonces, què vol dir? Que les persones amb aquest coneixement es van posar en xarxa, van posar a treballar i després d'un temps de treball, 8, 9, 10 mesos, un any, van fer un gran programa. Un gran programa que avui és un dels referents en l'àmbit aplicat per aquests interns que tenen aquesta problemàtica. Dic seguretat vial, dic gestors culturals, dic educació emocional i el que esteu, molt més, i ara el que esteu treballant, programa de preparació per la vida en llibertat. Què vol dir? Que les persones, en el coneixement, en, en, en el, la seva... Eh, eh, enamorament, per dir-ho en aquestes paraules, de la seva professió, són capaços de posar en marxa respostes que siguin bones. S'ha de fer en una ordenada arquitectura, sempre comptant efectivament en la complicitat, complicitat i en el, el, el recolzament de la, de la direcció, amb la qual cosa es poden produir respostes bones. Què vol dir això? Que costa molt eh, omplir la sala en aquesta època en el que tenim eh, tanta eh, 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 aquesta necessitat d'estar a la feina i de ha passat l'època aquella bona en el que la formació era anar al, al està un dia en no, tot l'austeritat no només a la, a la formació pública està canviant la manera d'administrar la formació. Entonces, què vol dir? que trobar una sala plena vol dir que el que feu té interès, el que feu té alguna cosa que dient eh, hem d'estar allà perquè les bones pràctiques que s'explicaran seran bones i seran immediatament posades en marxes en l'aplicació de la meva feina i serà una feina molt ben feta, a la qual que nosaltres apostem, efectivament, perquè aquesta via d'administrar la formació i de fer que sigui més eficient la, el, els aprenentatges per a vosaltres Sí, manera. En la qual cosa, comentàvem al principi, mirant el programa, dient d'un i d'un, són programes dels que digue, jo em vull quedar, perquè vull sentir a parlar a les persones invitades, a l'Alegrònia Roman, que ja la coneixem, però sobretot la sorpresa, quan posem en marxa la intel·ligència col·lectiva, dient en són capaços d'arribar a persones que estaven fora del nostre radar, com comentàvem al ponent, perquè posada en marxa aquesta intel·ligència col·lectiva, poden arribar. A la cual, cosa, Miguel de Paladella, yo me quedaré a escucharte porque yo creo que es súper interesante el que has de, el que de explicar. A la cual, cosa, desecharos una muy buena jornada y que aprengue y que aplique el conocimiento que, que te he de aquí. Muchas gracias. Buen día. En la línea del que decía que Jesús, eh... M'estava recordant que fa poc vaig escoltar un, un expert en matèria d'organitzacions i, i, i d'aprenentatge i de treball, que deia que durant molts anys la pregunta que es feia a un professional per saber si estava preparat o no per dur, una fe, dur a terme una feina era què és el que has après, què és el que has estudiat. I diu que ara i cada cop més i en el futur la pregunta serà què és el que estàs aprenent? Eh, què estàs, què estàs estudiant i què és el que estàs aprenent. És a dir, el que dona valor als professionals no és tant el que han après en el passat, sinó el que estan aprenent actualment i, el, i, i, i com, de quina manera s'estan preparant pel futur. No? bueno, eh, eh, un cop més vull, vull agrair al Centre d'Estudis aquesta magnífica oportunitat de, de, de poder tenir una estructura i una activitat d'aprenentatge col·laboratiu entre els diferents professionals. Vull també saludar-vos a totes i a tots, a tots els, no tots els educadors socials, però sí una, una part molt important de les educadores i educadors socials que estan als centres penitenciaris i felicitar especialment a qui ha contribuït a, al treball que, que, avui, que, que avui veurem. En primer lloc, a la Susana Gràcia, com a, com a moderadora. Penso que un dels indicadors de l'èxit de, del treball, que sabem que no és un treball d'avui, sinó de molt temps, és la presència de, tant, de tan, tantes persones aquí. I també felicitar, felicitar a, a la Gemma i a la Tània, que són les que avui ens presentaran el programa de preparació de la vida en llibertat. Eh, ahir, ahir a la tarda, no sé si... Suposo que molts de vosaltres vau, vau assistir a, a la presentació d'un documental que avui, qui no l'hagi vist, podrà veure a, a, TV3. Un documental sobre, sobre una activitat que es fa que s'està fent des de fa mesos a la presó de Lledoners. És una activitat que consisteix en que set alumnes de, de SADE i set interns de la presó eh, parlen de filosofia. Parlen de filosofia, però des de la perspectiva de com la filosofia afecta les seves vides. És un programa molt, molt, de veritat, molt interessant. Si no, si no vau estar ahir a la presentació del documental, us recomano de veritat que el veieu, que el veieu aquesta tarda. Hi ha una professora de filosofia, el, els alumnes són estudiants de, drets, de dret, però la professora és una professora de filosofia que fa, condueix, una activitat basada o orientada al diàleg, diàlegs socràtics, segons diu ella. I us comento això perquè, perquè ens explicava ahir, després d'haver vist el documental, en, en, la part de, de preguntes, ens explicava que una idea que per mi és molt poderosa i, i, que, i que penso que, que és molt rellevant avui, en l'activitat que fem avui i en la nostra feina en general. Deia, l'activitat que volem fer eh, són diàlegs, no són debats. I marcava molt la diferència entre el que, són, entre el que és diàleg i el que, i el que és debat. Deia, el diàleg és uh, trobar-te amb altres persones explicar o compartir el que tu saps, compartir les teves idees, compartir la teva visió del món i sobretot escoltar quines són les idees, quins són els coneixements de les altres persones, quines són les seves visions del món per per, poder, per així junts poder créixer com a grup i com a persones, és a dir, per ser més intel·ligents. Això ens fa més intel·ligents, més savis i, més, i fa progressar les persones i fa progressar la societat, el diàleg, el, el, el compartir el que tu saps, però també el rebre i l'escoltar el que saben els altres. I, i, deia, I això ho contraposava a, a la idea de debat, que deia, i jo estic molt d'acord, que que s'està es, que, que està invaint la, la vida pública i la vida, i la vida professional moltes vegades i les relacions interpersonals en la, en la nostra època. El debat és jo vinc, eh, jo em trobo amb, un grup de persones o, o, amb una altra persona, vinc amb les meves idees i faig una competició a veure si puc aconseguir que al final l'altre se'n vagi amb el que jo sé. Eh, des d'aquest punt de vista, no és important escoltar l'altre, sinó el que és important és reafirmar les meves idees i imposar les meves idees. Amb la qual cosa, quan acaba el debat, les parts que han participat en el debat se'n van a casa seva però no han millorat el seu coneixement, no s'han fet més savis. I, i ella deia que, que això és una proposta també, no és una proposta educativa només, sinó que és una proposta política, jo estic d'acord. Política en el sentit de canvi de canvi de la societat. No? Però també és una proposta educativa i una proposta professional. I la prova de que, de que, de que això té molt valor, de, de que la, una, una orientació basada en el diàleg té valor, és, és aquesta, aquesta activitat, és el programa Compartim. El programa Compartim és un programa de diàleg, és un programa en el que diferents professionals es troben, davant d'un problema, davant d'una pregunta i s'escolten uns als altres, comparteixen idees i acaben sent més savis i a més acaben trobant solucions. Jo penso que aquest també és el futur de, del, des, del desenvolupament de, de solucions en organitzacions tan complexes com la nostra. Evidentment, tal com deia Jesús, sempre comptant que, que és una, una feina, una activitat que hem de fer entre tots i que algú ha de dirigir el procés, i això ens toca emparar en a nosaltres. Però ha de ser interactiu i ha de ser mitjançant el diàleg. Una altra de les, de les coses que recordo de la, de la presentació d'ahir del, del documental és que al fin, eh, també a la part de preguntes una, una representant d'una entitat social moguda per l'entusiasme del que havia vist va preguntar si s'havia avaluat com afectava aquest programa a la reincidència, sense tenir en compte que aquest programa és un programa que, que té moltes virtuts, i ja us ho he dit, però que dura, sembla que dura dos mesos i, i a més, que s'està portant a la presó no farà un any, i que cap dels interessos ha sortit en llibertat. És a dir, no podem avaluar l'impacte en la reincidència de programes tan aviat, ni podem anar tan a pressa però a més a més, quan jo estava escoltant aquesta pregunta i, i quan estava pensant en aquesta idea, jo pensava per mi, eh, pensava per a mi eh, tot, el costa, tot el que costa fer, eh, organitzar o dur a terme accions que canviïn a les persones o que ajudin, millor dit, que ajudin a canviar les persones. Que, que ajudin a canviar les persones i finalment que puguin evitar la reincidència. No només un programa és difícil que, que, faci, que redueixi la reincidència, no només un programa és difícil que és difícil que canviï a les persones. És un conjunt de coses, és un conjunt d'intervencions i, i és un treball a llarg termini. I en definitiva, és el que portem fent des de fa molts anys, és el que es porta fent aquí a les comunitats de pràctiques i és el que es porta fent a les presons i és el que els que esteu aquí sabeu que, que, que és un treball llarg i en constant renovació que, que, portem, que duem a terme des de fa molt temps. Ehm, I a més, si volem aconseguir realment el que és l'objectiu de la nostra feina, que no, que no és un altre que promoure canvis en les persones per evitar que tornin a reincidir i que i a més jo us dic que és factible i que, i que és possible. Si volem aconseguir aquest objectiu, això s'ha de fer eh, des d'un punt de vista professional molt generós, compartint els objectius i la tasca entre diferents equips en diferents moments i pensant a llarg termini. El que fa un equip és una, un element, és una, és una part de, de tot, tota la sèrie d'experiències que tindrà una persona que finalment, si hi ha sort, l'ajudaran a canviar. Però no espereu, no esperem que només una intervenció, només el, el, meu equip, només el que jo faig, pugui donar, donar resultats tan importants. És cert que podem, canviar les, que podem ajudar, no podem canviar, podem ajudar a canviar les persones, és, és cert que podem fer prevenció de la reincidència, però és cert que ho hem de fer en coordinació entre diferents equips, en diferents moments, equips en, en règim ordinari, equips en règim obert, equips en llibertat condicional, equips que fan diferents programes i també eh, no només els equips professionals sinó també, també les famílies i altres, i altres, i altres membres de l'entorn social dels interns. I a més a més... Eh, la, eh, aquests canvis pels quals nosaltres treballem no els veiem habitualment. No sé si estaríeu d'acord amb mi. No veiem habitualment el, el resultat de la nostra feina perquè canviar, eh, fer canvis per a les persones és una cosa que triga molt i és un procés que és llarg. A mi molt poques vegades m'ha passat que, que he vist algun alguns dels canvis que jo pugui atribuir a coses que, que amb el meu equip hem fet. Però alguna vegada m'ha passat trobar-me amb una persona amb la, que, amb la que vaig treballar fa quatre anys enrere i que em digui, mira que portava la contrària contínuament, mira que no estava d'acord amb el que em deies, mira que no volia escoltar el que em dèieu, però després amb el temps m'he donat compte de que, això és, de que això és veritat i això, i això ha sigut important per la meva vida. Però això no ho veiem a la curta. No? Amb tot això us vull dir que, que el, treball, el treball que fem, el treball per prevenir la reincidència, el treball per a promoure canvis en les persones que estan a presó, és un treball a llarg termini i és un treball col·laboratiu i és un treball d'equip. I penso que ho hem de veure així. I, i bueno, i tenim... I, i dèiem que, tornant al que és el plantejament inicial d'aquesta jornada, que és una una frase, no sé si, si apòcrifa o no, d'Einstein, de, de Einstein, que, de, que diu si busques resultats diferents no facis sempre el mateix. Eh, bueno, jo crec que estem aquí per plantejar, per fer front als reptes que ens trobem, no? que ens trobem i ens trobarem en el futur. Jo voldria destacar almenys tres reptes que, que us demano, si plau, que presteu, a, que us fixeu amb ells i que penseu com ens podem fer front perquè penso que seran, són i seran importants en la nostra tasca en la nostra tasca present i en la nostra tasca futura. Un és el, el, el com fer, com, com, ajudar les persones a que desenvolupin el seu pensament crític en la línia del que, del que parlàvem abans de l'activitat de filosofia a la presó. Eh, costa molt, i ho, ho veiem ahir al, al documental, costa molt que les persones es surtin del seu discurs repetit de, de sempre i siguin capaços d'escoltar els altres, les idees dels altres, d'escoltar-se a ells mateixos i de pensar de forma crítica eh, sobre tot i, i fer evolucionar el seu pensament basat en la raó i basat en l'evidència i basat en, en la busca, entre cometes, de la, de la veritat. No? Llavors, jo penso que la manca, l'absència de pensament crític és un dels elements claus, no, no, només jo ho penso, però jo estic molt convençut de que la manca de pensament crític és un de les, dels processos que està per sota de molts problemes de conducta violenta amb els que ens trobem avui en dia. Hem, com a educadors socials us llanço el repte de, de pensar com podem desenvolupar el pensament crític de, de les persones amb les que treballem, per prevenir moltes molts problemes socials i un d'ells és la conducta violenta. Un altre és que posem en el centre de la nostra feina i això no és no és gens fàcil que posem en el centre de la nostra feina a a les persones amb les que treballem. Ehm, fixeu-vos, per posar un exemple a a moltes coses de les que fem i ja fem per rutina. Fixeu-vos, per exemple, en els objectius que posem en els programes individuals de tractament als interns i ara poseu-vos en el lloc de l'Inter, en la pell de l'Inter, i penseu sempre, penseu si, si realment això és significatiu per a aquesta persona. Perquè si no fem intervencions, actuacions o posem objectius que realment el, les persones amb les que treballem, els interns, vegin que això té relació amb la seva vida, ens, el, on anem és a una relació artificial. Ahir en una part del documental Sortia, una, sortia com en una part de l'activitat es va crear una polèmica entre, entre els estudiants i els interns perquè deien bueno, jo vaig a l'educadora, vaig a l'educador i jo li dic el que ell espera escoltar i tot és un teatre tot el que fem. Després es, va mati, es van matisar aquestes afirmacions però moltes vegades sabem que és, que és així, que els interns ho intenten i que a vegades es, es donen aquestes situacions i ens costa molt moltíssim desfer aquestes, aquestes situacions artificials. Per això jo crec que una de les formes de, de fer front a, aquest, a aquesta situació és, és posant en el centre de l'atenció, en el centre de, de, la, de, la nostra intervenció, els interns que són amb els que treballem i procurant que tot allò que, que treballem amb ells tingui significat per a ells. No, no, que tingui, no tant que tingui significat per nosaltres, que també ho ha de, tenir, però que tingui significat per als interns. que tingui relació amb les coses que els preocupen, que tingui relació amb el que es trobaran quan estiguin en llibertat, que tingui relació amb el que és realment eh, les seves emocions, els seus pensaments, els seus vincles, etc etc. I que ho captin així, perquè si no és molt difícil que podem, que podem avançar. No? I finalment, el tercer repte que, que vull destacar i té molt a veure amb el, que, amb el que es presentarà avui és que busquem maneres de generalitzar allò, que allò de positiu que s'ha presa a la presó a la vida en llibertat. I això és un, de, un dels reptes més difícils davant dels que ens trobem. És a dir, que que anem més enllà d'intentar promoure canvis a les persones en, dintre, de la, dintre de la presó i busquem la forma de donar-li continuïtat a aquests canvis, a aquesta influència, a aquest, a aquest replantejar-se el món i a, aquest, eh, i, i a mantenir la motivació en el moment en el que els interns comencen a sortir de permisos, comencen a sortir en règim obert o en llibertat condicional. I això ens obliga a repensar, a pensar d'una altra manera eh, amb la forma en la qual nosaltres apliquem els programes d'intervenció, amb la forma en la qual nosaltres intervenim o actuem. En fi, no sé, sembla que m'he passat una mica del temps, us demano disculpes, però volia aprofitar que us tinc a molts de vosaltres aquí per, per fer aquest, aquestes reflexions. No sé si sabeu que Carla Soler va començar és una història ja de, de, de veteranos, de veteranos. Va començar... Pensava que no lo diria. Però, sí, bueno. Sí, va ser ara fa 31 anys. 31 anys. Estava, ell va ser un alumno brillant de, eh, psicologia en l'autònoma als 80, 84, van coincidir. Te'n vas a te'n vas a Figueres. I a mi em van dir, tu te'n vas a Lleida, i havien estudiat tres anys junts i de sobte, Carles, que no, és que me voy. Havien fet entrevistes individuals per allò de l'última setmana que acaba el curs i tal, i el dia 3 de l'agost del 84 estava fent d'educador, però si jo soc d'educador, què vol dir? Que la vostra professió ha millorat tant perquè ja teniu, com sabeu, eh, la vostra pròpia, el propi grau, el que venien de reciclat del tema, i jo us he de, de, de dir que la millor etapa professional meva va ser quan estava educador a Lleida. Va ser fantàstica. Jo, I sempre tinc aquell record fantàstic de com eh, est, en aquesta interacció amb la població interna, aquest ritual, que a vegades és teatre, però tots saben el que volem. Tots saben, els interns i els professionals. La qual cosa jo dic des d'aquí pues agrair que hem format part del vostre col·lectiu, encara que sigui una, una, que va ser, en va ser una, una, una un període molt curt. Hem, hem, format part i bueno, són també... Dos, dos, dos anys, dos anys. Van ser form... jo em faig quatre. Van formar part de... Home, jo crec que van anar bé. va anar bé... Ha millorat molt la professió gràcies a que vam abandonar ràpidament el Jesús i jo perquè si haguéssim continuat potser no hauria anat tan bé i potser millor fer la feina que hem fet després de psicòlegs, etc. etc. Bé, jo només vull acabar eh, afegint un altre, un, altre, un altre lema, una altra frase, una altra cita a la que ja teniu al principi, a, al principi de la, del programa. És d'un altre, altre savi del segle XX, és d'un altre filòsof del segle XX que es diu Jaume Peric. Jaume Peric, que era un humorista, a més a més, eh, deia un optimista és el que creu que tot té arreglo. Un pessimista és el que pensa lo mismo, però sabe que nadie lo va a intentar. Llavors, no me no acabar, diguem, diguem, vos que sigueu optimistes, tot es pot arreglar, però heu d'intentar. Moltes gràcies.